Hola, soc l'Aida Rius. Soc enginyera tècnica d'obres públiques i enginyera superior de camins, canals i ports. Actualment treballo a Transports Metropolitans de Barcelona, TMB, i en soc la responsable de projectes transversals. Quan vaig escollir la carrera no tenia cap referent de noia enginyera ni cap referent femení en aquest àmbit. El percentatge de noies estudiants també era molt baix. A dia d'avui les xifres no han millorat massa, però per sort s'està trencant l'estereotip de gènere en el moment d'escollir les carreres. I s'ha perdut l'etiqueta de que les carreres STEM són carreres difícils i carreres de nois. Aquesta poca visibilitat femenina es trasllada al món laboral, on després de 15 anys treballant en l'àmbit de la mobilitat i dels transports, he començat a tenir bons referents femenins. Sí que fins ara havia treballat amb dones, però aquestes adoptaven els rols masculins per poder encaixar en un món molt masculinitzat i per tant per mi no les considerava referents. És necessari integrar el nostre talent, la nostra visió, les nostres capacitats i habilitats a tots els nivells en les entitats, empreses, organitzacions, per poder sumar i sobretot perquè tota persona es senti representada i senti que en forma part. És l'hora del lideratge femení per la seva naturalesa transformacional. Hem d'aconseguir equiparar les quotes de gènere en les disciplines de ciència, tecnologia, enginyeria i matemàtiques. Queda molt per fer i el canvi solament el podem fer nosaltres i des de dins. Per tant, us animo a que en formeu part, perquè vosaltres sou el futur, sou el canvi i l'impuls per poder-ho fer. Molta sort!